네. 미래 사이버의 미래 사이버의 사이버의 미래 사이버의 미래 사이버의 미래 사이버의 미래 Bon vespre, són les intenses pluges que han caigut avui a la Serra de Tramuntana i al nord de Mallorca. Juliol ha començat, ho acabeu de veure, amb una imatge inusual per aquesta època de l'any. I on també trobam avui una imatge poc habitual, és a Eivissa. Sí, els municipis de Sant Eulària, Sant Josep i Sant Joan, fa 3 dies que s'acumulen els fems per mor de la vaga en el servei de recollida. Però sembla que hi ha un preacord per desconvocar l'aturada. Dani Manau. Empreses i també treballadors han arribat a un acord que ha durat amb una reunió molt llarga, que s'ha desenvolupat en una reunió al TAMIP aquesta tarda. Signaran aquest acord que en principi han signat el comitè d'empresa amb els representants de l'empresa, però haurà d'estar ratificat aquesta mateixa nit perquè per fi es pugui desconvocar aquesta vaga d'aquesta aturada en la recollida de fems de Sant Joan, de Sant Josep i de Santa Eulària. I aquestes són les conseqüències de 3 dies de vaga en el servei de recollida de residus. Els carrers i places de Santa Eulària, Sant Josep i Sant Joan estan plens de fems i, clar, fa pudor. Una situació que incomoda, molesta i sorprèn a milers de residents i també turistes. I la ràpida intervenció dels bombers ha impedit que prenguessin força 2 incendis que s'han declarat en sòl rústic i en sòl protegit. Sí, tanta sort, Àngela. Una llosca podria ser l'origen del foc que s'ha iniciat al costat del camí de Sant Pillo, Calvià. Els bombers han hagut de tallar el trànsit per atacar les flames i evitar que la zona boscosa es vés afectada. A Formentera, també diferents efectius han actuat en bloc per extingir un incendi declarat dins el Parc Natural de Ses Salines. Aquí, a l'estació intermodal, 4 persones varen ser detingudes entre dimecres passat i ahir per delictes contra la salut pública. La Policia Nacional va sorprendre els arrestats amb drogues preparades per vendre. També s'han produït 2 actuacions similars a Platja de Palma. La Guàrdia Civil investiga la mort d'un turista irlandès de 45 anys que ha aparegut mort aquí de matinada a molt pocs metres de la zona de Magaluf i de la platja de Sant Maties. De moment es descarta l'acció violenta i serà l'autòpsia la que confirmi les causes de la mort. Comprar oli d'oliva surt avui més barat. S'ha eliminat l'IVA del 5% perquè ara aquest producte es considera de primera necessitat. L'objectiu és impulsar el seu consum. La rebaixa durarà fins a finals de setembre. Pimeco demana tornar a les dades clàssiques de la temporada de rebaixes. Diuen que la liberalització actual desvirtua el sentit perquè hi ha descomptes durant tot l'any. Després vos ho contam. I Menorca ja se prepara per el que ha de ser un dels esdeveniments musicals de l'any. Es tracta de 2 concerts que tindran lloc la setmana que ve amb més de 100 músics menorquins damunt l'escenari. De Vinigaus Band han engrescat les bandes de música d'Es Mercadal i d'Es Mitjorn Gran per compartir 2 concerts simfònics únics. I en els assajos ja han pogut escoltar l'essència del so.